5 estudiants de Magisteri de la Dipuet Beca estan donant classes de repàs gratuïtes a 90 escolars en la Llosa de Ranes. Fins a mitjans d'agost, en horari de 9 a 1, impartiran reforç en llengua i literatura valenciana, anglès o matemàtiques, però també potenciaran la lectura i desenvoluparan activitats lúdiques per als participants. Donem una oportunitat als pares i als xavals per a poder treballar els continguts que potser han anat més fluixos al llarg del curs passat i també poden servir per a preparar els continguts de cara al curs que ve. Ha tingut una gran acceptació i tots els anys esta escola de repàs que es faci en la biblioteca és un verdader èxit i la veritat és que estem molt contents. D'esta manera, el que des de l'Ajuntament de la Llosa de Ranes el que fem és completar les activitats que per a l'estiu estan previstes, és a dir, completar-ho amb l'escola d'estiu que està funcionant en el poliesportiu municipal com tots els anys, és a dir, són ofertes educatives i lúdiques diferents per a que els pares, de la manera que creguen més convenient, puguen dur els xiquets a un lloc o a un altre. Així tractem un poc d'inculcar un poc el sistema més educatiu que porten durant l'any, desenvolupar-lo un poc en l'estiu per a que no perguin els coneixements, basant-nos bàsicament en el que porten ells de casa de quaderns i un poc nosaltres també fent algunes fitxes, algunes coses més específiques a cada un, el que més necessita. Així d'infantil, primer, segon, tercer, quart, quint, sexte de primària i després primer i segon d'ESO. El que fem és fer una classificació per cursos i per hores, és a dir, són 4 persones, el que fem és de 9 a 1 fem un grup, de 10 a 11, 11 a 12 i de 12 a 1. I en aquest grup clavem gent de primer, de segon, tercer i cada un de nosaltres s'encarrega potser de 7 o 8 alumnes. Esta és la tercera vegada que es posa en funcionament la iniciativa i permet als becaris familiaritzar-se en l'entorn professional, sent capaços de coordinar i atendre les necessitats formatives dels estudiants i, a més, els aprofita per a iniciar-se en el mercat laboral. De fet, cobraran 500 euros bruts al mes, als que s'ha de descomptar la cotització a la Seguretat Social.